Déu vos guard. El passat 11 de febrer, festivitat de la Mare de Déu de Lourdes, es va celebrar al Santuari Marià Alemany d'Altötting la 21a Jornada Mundial del Malalt, una iniciativa instituïda per Joan Pau II el 13 de maig de 1992, festa de la Mare de Déu de Fàtima i aniversari de l'atemptat que va convertir aquell papa esportista en un malalt per força. En el paràgraf introductori que acabo d'escriure apareix 3 vegades, al costat del malalt, la menció a la Mare de Déu, venerada en aquests grans santuaris europeus de França, Alemanya i Portugal, que són Lourdes, Altötting i Fàtima. És una constatació de l'estreta relació que té la Mare de Déu amb els seus fills malalts, com la que tenen totes les mares del món quan un fill seu no es troba bé i requereix de la seva presència i afecte. Amb motiu d'aquesta celebració, Benet XVI ha escrit un missatge bonic i profund que, sens dubte, va preparar amb emoció pensant en les moltes vegades que des de la seva infància va anar amb els seus pares a venerar la Verge Negra d'Altötting al cor de Baviera. El missatge recorda un text del Concili Vaticà II dirigit als malalts. No esteu abandonats ni sou inútils, sou elegits per Crist, la seva imatge viva i transparent. Fins aquí aquesta cita tan bonica del concili. En efecte, Jesucrist es va fer com un de nosaltres i va acceptar el sofriment, la tortura, l'agonia i la mateixa mort perquè ningú no pogués pensar des d'ara que els seus sofriments no tenen sentit. Tenen un sentit corredentor, sentit d'eternitat. Benet XVI recorda la paràbola del bon samarità. Les paràboles de Jesús a l'Evangeli són d'una bellesa i una profunditat tan grans que hauríem de portar sovint a la nostra pregària personal, perquè sempre són lliçons de vida que poden ajudar-nos molt. Jesús és el bon samarità que socorre l'home caigut. És el Redentor que es compadeix del fill d'Adam a qui el pecat va llançar a la cuneta del camí del cel. I el bon samarità som també nosaltres, quan fem nostre el problema d'un altre. Un cristià no pot pensar, és el seu problema, quan contemple algú amb veritable necessitat. En el cas dels malalts, de les persones grans o discapacitades o afectades per qualsevol revés en la seva vida, no podem passar de llarg. Aturem-nos a ajudar com puguem, o almenys intentem de veure qui pot prestar-los auxili. A vegades, en la nostra societat, la malaltia principal és la solitud, i la companyia humana no pot ser substituïda pel soroll de carrer o per la televisió. Per això animo a tantes persones que des de la pastoral de la salut de les parròquies i d'institucions que tenen per missió vetllar pels malalts continuen la seva feina indispensable d'acompanyament. I agraeixo a metges, infermeres i a tot el personal sanitari que afegeixin, com acostumen a fer-ho, a les seves actuacions tècniques, el bàlsam del tracte personal i la paraula amable amb els qui pateixen. Adéu-siau.